I anit Felanitx inaugura la nit de l'Art, que se celebra al poble i que compleix ja 12 edicions. 150 artistes es reparteixen entre els 30 espais expositius públics i privats que participen aquest estiu en aquesta proposta. Jordi Julià, bon vespre. Quin és l'ambient que hi ha en aquesta hora? Bon vespre, Toni. Doncs la nit de l'Art de Felanitx ha començat d'una forma molt solidària. S'ha dedicat el primer minut de la nit a les víctimes per l'atemptat de Barcelona i també de Cambrils. Tota la gent que hi havia reunida aquí en aquesta plaça, aquí a Felanitx, han respectat aquest minut de silenci i després hi ha hagut aplaudiments. Tot seguit, tot d'una, ja hi ha hagut el sus en aquesta nit de l'Art de Felanitx. Una nit de l'art, com deies, de les més consolidades, 12 edicions, de les més participatives, cada vegada amb més públic, amb més artistes, com deia, 160, i també amb més espais expositius, el que significa que és una de les que té més tradició i de les més consolidades i visitades que hi ha a Mallorca. Hi ha exposicions, entre altres, Albert Pinya, que també es pot veure aquí al Casal de Cultura, que té diverses exposicions, i també repartides per tota la localitat. També una exposició dedicada al rock and roll i també els concerts a través de la fotografia. La nit de l'Art de Felanitx durarà aquesta mateixa nit fins les 6 de la matinada, però després hi ha activitats previstes fins al dia 27 d'agost, com per exemple xerrades, conferències i moltes visites guiades. Podem dir que els que vulguin venir a Felanitx aquesta nit encara tenen molta festa per endavant. Cada any va agafar més renom, cada any va agafar més importància, cada any hi ha més artistes que volen col·laborar i des de la regidoria de Cultura s'està fent molta feina des de fa molts mesos per tal que aquestes nits de l'art sigui un èxit i vagi superant les edicions anteriors. Per tant, nosaltres estem molt contents, també hi ha una bona resposta per part del públic i esperen que se gestioni de la mateixa manera.